O sea, jo personalment no me plantejaria les coses que jo crec que caldria fer en la societat com a objectius del segle, objectius del mil·lenni. O sea, jo sí que he sentit parlar dels objectius ISOs, o sea, els que plantejaren els governs de algunos países del mundo. Hombre, pues yo creo que el primer objetivo del milenio está claro, es erradicar el hambre en el mundo, que lleva intentándose, o por lo menos la ONU lleva con ese objetivo 40 años y no ha conseguido absolutamente nada. El principal, creo, el que debería cumplirse antes que cualquier otra cosa es la erradicación de la pobreza extrema y del hambre. No sé, hacer la cosa un poquito más igualitaria. No sé, sí, pues no, que no haya hambre en realidad, pero no sé, que la cosa sea un poco más equiparada, creo yo. Bueno, els objectius d'aquest mil·lenni jo crec que sobretot seria erradicar una miqueta la fam al tercer món. Crec que és el més important, i després les guerres, però sobretot la fam, ja que molts països viuen a la misèria i aquí en sobra i allà falta.